Les policies locals, que representen els nostres ajuntaments, els ajuntaments de Catalunya, han tingut un paper important i d'excel·lència durant aquest estat d'alarma, controlant i aixecant les actes i sancions necessàries per a donar compliment a tots els termes relatius al confinament que hem estat vivint en aquesta pandèmia sanitària. Per això, des de l'Associació Catalana de Municipis, reclamem el retorn de lo que seria la recaptació d'aquestes multes, d'aquestes sancions per als ajuntaments, perquè a hores d'ara, pel propi estat d'alarma, qui ho recapta és la pròpia Generalitat de Catalunya. Això ja li hem transmès a la Conselleria d'Interior en bona predisposició i esperant una resposta efectiva per tal de veure que els ajuntaments puguen estar compensats per allò que les pròpies policies locals han gestionat durant aquest confinament.